L'Ajuntament de Cardedeu va aprovar ahir per unanimitat en un ple extraordinari engegar accions legals contra la companyia d'abastament d'aigua potable del municipi. El consistori va encarregar una auditoria per analitzar els comptes de la companyia el passat mes de febrer i el resultat han sigut un seguit d'anomalies en forma de 139.000 euros de deute durant 10 anys. Les accions legals que executarà l'Ajuntament, però, fan referència al deute dels últims 5 anys, ja que pels anys anteriors el delicte prescriu. El consistori reclamarà 512.000 euros de rescabalament i 122.000 euros que la companyia havia destinat a fons propis i que no li pertocaven. O sigui, els contribuents que paguen el consum de l'aigua, què pot passar? El que hem de fer nosaltres és procurar que el, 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 la tarifa sigui el, el, el mínim possible. Llavors podria ser que baixés la tarifa, Cardedeu? Podria ser podria ser. El procés legal s'iniciarà l'any que ve quan l'Ajuntament comuniqui l'empresa a l'inici de les accions legals. L'oposició ha insistit que el procés s'engegui amb totes les garanties i que s'executi amb tot el temps necessari per evitar possibles errades que vagin en detriment dels cardedeuencs. El 1976 es va atorgar la concessió del servei d'aigua potable, aigües potables i mejores de Cardedeu S.A. per un període de 50 anys.